Bon dia, soc Laura Battestini, soc la presidenta de Ghana ABC, som una associació que treballem a Ghana, tenim una seu aquí i després tenim una associació a Ghana i vam començar traient infants de l'orfenat, d'un orfenat de Jujuña, perquè resulta que era un negoci. Bé, breu, aquells infants tenien les seves famílies i llavors el que vam fer va ser localitzar les famílies i dir-los que els infants allà a l'orfenat no tenien res de què els oferia l'orfenat, que era menjar, era educació i allotjament. L'únic que era real era l'allotjament. Les nenes, quan tenen la primera regla, són violades. No sabem què passa amb els fills. Era un desastre. Ara tots els infants ja són fora i el que ens dediquem és ajudar a escolaritzar aquests infants, primer de tot registrar-los, escolaritzar-los, els assegurem un àpat diari i ajudem a la comunitat. Com fem tot això? Doncs amb les aportacions que ens doneu, amb tot el material que cus la Rebeca, que la Rebeca és una de les noies de l'orfenat que vam treure, i el que pretenem és que sigui circular. La Rebeca cus el material, nosaltres el portem aquí, el canviem per donacions i les donacions van totes directament als infants i a la comunitat. Decidim el projecte juntament amb Ghana ABC de Ghana i va tot en allà.